Richie lluny, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. El missatge trampós. A l'habitació. Aquesta és la història del missatge trampós. Una persona va descobrir que la seva parella l'enganyava amb una altra. Per descobrir-ho, va agafar el mòbil de la seva parella i va mirar-hi els missatges que tenia escrits. En aquell mòbil hi havia una conversa explícita, una conversa que aquella persona no havia tingut amb l'altra. T'he descobert! Has tingut una aventura amb una altra persona! No és veritat! Clar que ho és! Ho he llegit en el teu mòbil! Sabia que m'agafaves el mòbil sense el meu permís i amb aquesta conversa falsa que he preparat t'has delatat tu sol. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!